T'he cridat. No sé com començar. Espero que es faci fosc, que creixin les ombres al jardí, que entrin a casa les ombres dels arbres i de les estàtues, que m'amaguin el rostre, les mans, que m'amaguin les paraules que sense forma encara vacil·len, aquelles que no sé, aquelles que em fan por. T'he cridat, sense pensar-m'ho, abans que recobressis l'alè, abans que entressis al bany amb tota la pols enganxada al teu vell rostre. T'has posat vermell. T'ha agafat el sol. No m'has fet cas. No t'has posat aquell anell de març que et vaig trenar. I totes aquestes espines del cardassar del bosc enredades als cabells.